Bones tardes, amics meus tots. Aquí, benvinguts a aquest nou segon vídeo, aquí com us havia promès, d'altres jocs. Sniper Elite. Aquest ha sortit fa molt poc, em sembla que era el 10 de maig o una cosa així. 4 de maig. I bé, és un joc bastant bo. I aquí el que faré serà un DLC que te'l donaven si el reservaves, que és Assassin's Führer. Si esteu acostumats a Call of Duty i coses així, oblideu-vos d'aquest joc o proveu-lo perquè és molt recomanable, però és molt diferent, vale? No podeu acostumar-vos al combat obert. És un joc d'infiltració a la Segona Guerra Mundial, Berlín del 45, i ets un francotirador que t'hi cagues. El que té de bo aquest joc és que hi ha un realisme balístic però bestial, amb una caiguda del vent, de la bala, i si mates algú espectacularment hi ha una kill cam que mola moltíssim. I aquí, com veieu, puc triar armes perfectes de la Segona Guerra Mundial. Tenim aquesta Weatherrod, que seria una pistola amb silenciador primitiva, i aquí tenim el meu equip, que pot tenir un nombre limitat de coses, això ja ho he vist en un altre joc. I posaré mines d'atracció, mines això. A cada missió hi ha una part d'infiltració i una part de combat obert. I aquesta és un DLC de matar Hitler. És bastant guapo, Ja l'he fet bastantes vegades, és guapíssima. La mort de Hitler sempre te la posen amb una kill cam bestial. I bé, i aquí comença amb una part d'infiltració bastant bonica. Agafo uns prismàtics, marco els meus enemics. Hi ha una allà, em sembla. No ho veig, da igual. Poso aquí i espero l'enemic. No sé si hauré de fer una altra part d'aquest gameplay, separant les dues parts perquè és bastant difícil aquesta missió. Curta però difícil si la vols fer bé. És molt realista en qüestió d'això de francotirador. Has d'aprofitar el so de diferents coses, bombarders, en aquest cas una bocina d'un tren, altaveus per camuflar les bales, com una mena de silenciador, no? I això, i la intel·ligència artificial dels enemics és bastant bona, molt bona. Però també te la pots triar la dificultat. Pots triar la dificultat de cada cosa. En aquest cas eliminaré d'un tret al cap amb la Weatherrod. Aquell ni se n'entera. A veure si puc marcar el pallasso aquell que està aquí. Ara aquest ha vist el cadàver, l'espero i també el fundeixo una miqueta. Per això en aquest joc el combat obert no és gaire bona opció. Bé, com això no va semblar gaire realista, ni de conya. Però igualment ara faré un tir un franctirador i ja veureu com és molt guapo aquest joc. Us el recomano, però si esteu acostumats a Call of Duty i aquest tipus de joc no us el compreu. Bé, veieu? El so del tren fa camuflar la bala i pum! A mitja d'ull. Si torna a pitar al puto tren li podré tornar a fotre aquest. Veieu? Et fiquen gairebé sempre una kill cam si li fots al cap. Aquí hi ha un francotirador, ja m'ho conec de memòria això. Podeu ralentitzar el temps buidant els pulmons. I això és una càmera de mort bastant bestial. No pretenc ser sàdic, però és que això és ultra gratificant. Quan et disparen aquí et mostren una radiografia a veure quins danys n'has causat. Si torna a sonar al puto tren podré fotre-li. Veieu allà les pulsacions i segons com estiguin de baixes o d'altes puc buidar els pulmons o no. Si buido els pulmons, a la bala ralentitza. Si no li foto tal qual, collons, que aquest tren sona quan li... Allò. Pam! Quasi sempre et foten una kill cam. Per això, quan no te la foten decepciona bastant. Pam! També pots fer double kill amb una baixa. Aquests perquè els estic matant a pocs metres, Però hi haurà una part que estaran a 100 metres o així. I la bala i el vent afectaran moltíssim. La gravetat i el vent afectaran moltíssim la bala. Pots tirar diferents francotiradors amb diferent precisió, amb diferent cadència.
amb diferent calibre de bala, per tant si baixa més o menys. I amb aquest DLC, a part d'aquesta missió, també venen dos francotiradors nous que són la polla, la Kar-98K nazi i la SVT-40 russa. No s'ha enterat, vaya pringao. Bé, i guaiteu, això és una estratègia d'infiltració que no té gaire a veure amb el francotiradorisme, però sí que serveix. És bastant típica d'aquest joc. Jo he jugat la primera part del Sniper Elite 1 de la Play 2 i si veieu allà al fons del camí hi ha una patrulla. Què faré? En aquest cadàver hi deixaré una mina terrestre. Pep, què fots? Deixaré la mina aquí. I una mina de tracció, que és bastant diferent. És això. Una mina un cable, si passa en aquest cable peta dues bombes. I un altre aquí davant per eliminar-los del tot. Haig de procurar que no em vegin. Sí que hi ha 3 modos de dificultat, però te'ls pots personalitzar. O sigui, amb dificultat alta, baixa i mitjana, però també pots pillar-te cada tipus de cosa, de la dificultat. Si la vols alta, baixa o mitjana. Merda, he pogut marcar l'altra. Ara es menjaran la bomba. Deixis menjar l'altra bomba. Si venen més cap aquí podrà menjar-se-la, però em sembla que no. Pam! Com veieu ara no hi ha hagut killcam, però si com veieu el combat obert no és gaire bona opció. Ara s'ha menjat la bomba i en queda un encara. La vida baixa més ràpid que en el Call of Duty. Sí que hi ha sistema de recuperació, com en el Call of Duty, però ja està. Això que encara queda un francotirador allà, si el pillo, perfecte, i si no, no sé si m'ha vist, jo diria que sí. Jo me n'enteraria si passés alguna cosa així. Doncs no m'ha vist. Vaig a dalt i fotrem la Wellrod per darrere. Aquí prenc posició i estrelles per disparar a Hitler. Això només t'ho donen si reserves el joc, però no sé, jo vaig anar a la botiga i el vaig obtenir així per la cara, no, sense reservar-lo. Em van donar, perquè els hi sobrava bon. Ai tal, cabron, veieu? Tampoc m'ha matat, però si estigués en una dificultat molt més alta, sí que m'hagués matat. Aquí em pujo aquí sobre i aquí ja tinc ja estic preparat per disparar. Hem empallat la seqüència. La clàssica cara de malparit del Führer. I aquesta, com us deia, és la part de combat obert. Primer marcaré els dos únics enemics que estan aquí a la vista, que els veuré. Ep. Aquí. Com veieu, oita, puc apuntar en el dipòsit de combustible i el lloc on va parar la bala no és tan precís. No és gens precís, a dir veritat. Quasi. El moviment és molt difícil, donar-los-hi. No sé gaire bo, però tinc un mínim de pràctica de l'anterior joc. Collons. Tenim en compte que també estic jugant sense HDMI, per tant no ho veig massa bé. Veieu que he apuntat una miqueta més amunt del cap, per fotre-li ben bé, i més a l'esquerra, per donar-li ben bé. El Führer està allà i es va movent de cobertures en cobertures molt petit, a mesura dels nazis que vas matant. I finalment fa un tros de 30 metres, una cosa així. El moviment, com veieu, és dificilíssim de donar-li a un enemic.
Muere cerdo. Què tal? Ah! S'ha fotut de cobert. El joc gràficament no és gaire bo per això. I no espereu allà una experiència brutal, però és un lloc molt guapo. Veus, s'ha mogut en aquella cobertura d'allà. Més endavant, quan hagi matat més nazis, es mourà una altra cobertura. Ah. Seran cabrons. Ah, ja l'he perdut. Com menys pulsacions tingui, més puc ralentitzar el temps, deixant de respirar. Buidant els pulmons, mantenint la respiració. Una de les kill cams a la calavera. Radiografia i bum. Ah, joder! L'he fotut a un cantó i a l'altre cantó. Hòstia. El Hitler és molt difícil de pegar. Molt. Bé. He matat un nazi i acabaré el vídeo perquè han passat 10 minuts. Doncs vinga, us espero trobar en el pròxim vídeo. Segona part de matar Hitler. Espero matar-lo. I espero veure's. Bye bye, hasta otro ratito, Venga.